I a pesar d'una incidència acumulada de més de 1.000 casos i el toc de queda que s'ha imposat avui, els turistes continuen confiant en destinacions com Peníscola, que estos dies registra una ocupació del 85%. Sara i Jairo han arribat avui de Madrid per començar les vacances a Peníscola. Hola, buenas tardes. No han tingut dubtes a l'hora de viatjar. Sabíamos que existía el riesgo, pero queremos disfrutar un poquito de la playa. Venen tranquils, però no relaxen a l'hora de complir les mesures. Sobre todo venimos a disfrutar, manteniendo la seguridad siempre. Com és la incidència acumulada de més de 1.000 casos i el toc de queda imposat no han frenat les ganes de vacances dels turistes. Si nos tenemos que tomar una copa en vez de hasta las 2 de la madrugada hasta las 12, pues así lo haremos. A ver, las cosas están parecidas en todas las comunidades autónomas. Els establiments han assegurat que l'oferta d'allotjament garantisca la seguretat dels clients. Pero lo importante sobre todo es las distancias. Podemos presumir todavía que seguimos siendo seguros en todo sentido. No te dejan pasar ni una. Ni la incidència ni les restriccions han mermat la confiança dels turistes en Peníscola, que avui continuen arribant als hotels que registren una ocupació mitjana del 85%. Mos pensàvem, la veritat és que tindria més repercussió de la que ha tingut. Una imatge de destinació segura que apenas ha registrat cancel·lacions.